xicotets emprenedors, xicotet comerç, xicotet llauradors. I això és el que sempre hem sabut fer bé. Si els valencians són mestres en fer bé les coses, xicotetes. I ens anava bé. Perquè a més teníem xarxes de proximitat molt sòlides. Clar, però era xicotet. I no es va plegar un dia uno i va dir lo més gran del món. Vos vaig a posar en el mapa. No heu sentit aquesta frase? És que ara València està en el mapa. I tu dius, com? Sí, l'hospital més gran del món, la clòtxina més gran del món. Recordeu-vos fent publicitat institucional pagant els diners de valencians, on hi ha una maca dient treballi a l'hospital més gran d'Europa. Volien dir a l'edifici més gran d'Europa, que no és el mateix un hospital que un edifici, perquè la fe ja era un gran hospital, perquè té una gran platí. Però tot havia de ser gran, la Fórmula 1 o la Copa Amèrica. Va fer un anunci, el zoològic més gran d'Europa, les van ploure les demandes. Perquè imagineu-vos el zoo de Berlín. Tot havia de ser gran, i un dia a les Corts ho vaig dir. Què tenen vostès tan xicoteu? Necessiten tot tan gran. Van reaccionar com vosaltres i us vaig dir, no s'enganya, l'autoestima. L'autoestima. I efectivament, els valencians hem sabut fer bé el xicotet, però mai hem sabut valorar el poc que era saber fer bé el xicotet. I ahir sí que van entroncar en un problema de xicotet autoestima, i aquells que van dir que ens posaven en el mapa pensaven que ens posaven en el mapa de veritat, quan, des del meu punt de vista, des del punt de vista del nostre projecte polític, l'important no és que València estigui en el mapa. L'important és que els seus habitants estiguen en el mapa. Perquè no hi ha una ciutat, un poble, un municipi, un barri en el mapa si els seus ciutadans no són feliços. I això és el que no hem d'oblidar mai. Des de Compromís ens hem fet un propòsit, i és que volem que qui estigui en el mapa siguem les persones. I aleshores probablement tindrem unes ciutats, un país, uns municipis, un barri que estaran al mapa, però perquè serem les persones les que estarem en aquest mapa. Moltíssimes gràcies. Molt interessant perquè és el suficientment xicoteta com per a donar una gestió de proximitat, no com l'Estat o
Europa, que estem molt lluny, és impossible gestionar la sanitat per a tota Espanya amb criteris d'eficiència, jo crec, des de l'estat central i centralitzat, però tampoc des del municipi. Per tant, administrativament parlant, fora de sentiment nacional i tal, que això és una altra història, però administrativament parlant, per el tema que tu parlaves, jo crec que és l'estructura idònia. Altra cosa és que tu tingues uns gestors incompetents com tenim ara. El problema és que la incompetència en la gestió i la gestió interessada cap a interessos particulars, el que està posant en qüestió precisament és l'autogovern, que a mi, que Castella-La Manxa, si no vol l'autogovern i vol que tota Castella siga un únic cos, doncs me pareixerà bé, però nosaltres a més tenim raons històriques, de sentiment nacional, de llengua pròpia, etc., que aconsellen administrativament l'autogovern. Perquè tu com gestiones, per exemple, el dret a parlar en valencià o el tindre una televisió autonòmica en valencià des de l'Estat? O no ho entenen, això? Ja no és una qüestió només d'impossibilitat de la gestió, sinó que no s'entén això. Perquè, òbviament, les persones no només som la racionalitat de com administrativament això és òptim, sinó que també forma part de la nostra essència i a vegades tira més que altra cosa el que ens mou per dins i el sentiment nacional de pertànyer a una cultura que té una llengua pròpia, de pertànyer a un poble que se remunta en la història, òbviament no se pot només solucionar amb una decisió gelar administrativa. Perquè algú ara te diguerà, ja, però és que si juntem el País Valencià en Conca això seria òptim des del punt de vista de l'eficiència econòmica, ja, però no és òptim des del punt de vista de la nostra identitat i per tant no pot ser òptim. En aquest equilibri entre el que és millor administrativament i el que és millor des del punt de vista de la identitat i dels sentiments, jo crec que el nostre autogovern hem de defensar perquè és una ferramenta útil, a més per a gestionar la política. Ràpidament, perquè ara s'està donant tot el tema de la reforma de la reguladora de bases de règim local, estan dient de reduir regidors en els ajuntaments, veritat, per estalviar diners, perquè hi ha massa polítics. Doncs, si tu mires l'estalvi que tindria l'estat espanyol llevant-se les diputacions provincials, que són unes institucions que venen del segle XIX i que sincerament ara mateixa en un estat actual i modern com el que tenim no fan falta perquè tenim municipis, tenim mancomunitats, tenim comarques, tenim altres institucions més properes que podrien donar solució als problemes del dia a dia de la gent, doncs estalviarien 22 milions d'euros. Quan amb aquesta reforma que volen fer, llevant assessors i regidors... 22 milions d'euros, això no parla. 22 milions. Ah, no, 22.000 milions, sí. L'estalvi llevant regidors, que la majoria de regidors dels ajuntaments no cobrem res, vull dir que no és una qüestió de quantitat, sinó de qualitat, veritat, els diners que tenen alguns assessors, l'estalvi podria ser de 7.000 milions d'euros. Al final també és una situació de com qüestions d'interès polític, perquè al final què vol la gent del centre, la gent de Madrid, el que vol és recuperar poder polític per a poder mangar-bufejar més. Aleshores estan utilitzant qüestions de nivell polític per a justificar decisions que no tenen justificació perquè llevar les diputacions estalviarien molts més diners. Aleshores jo crec que també hem de fer una reflexió tinguent xifres damunt de la taula per a poder compensar i poder mirar què és el que està bé i que és una decisió política i que és una decisió d'eficàcia i eficiència. Moltes vegades aquest doble joc, veritat, ens porta en tot cas, cadascú pot pot tenir un sentiment nacional o un altre i això no té res a veure amb descentralitzar més o menys l'administració i la gestió pública. El que sí que és veritat que quan les decisions es prenen més a prop de la ciutadania, millor. Quan més competències es puguen desenvolupar des dels col·lectius locals i comarcals, dels ajuntaments i les comarques, millor ens anirà, perquè serà més fàcil que la gent pugui participar d'aquesta vida pública, que és el que estàvem comentant. I això jo crec que és una de les qüestions que sí que hem de tindre en compte. Més municipis, més comarques i menys diputacions. Això és el que cal. Faig un bon punt de vista. De tota manera, és mentida que estic preparat, perquè jo concretament
tinc una persona que està en la Diputació de Castilla-La Mancha, mestre, ja no va a les reunions, se lo vegades al mes, ja no se queda els 2 dies, però cobra més que abans quan estava. I això està demostrat, eh? Perquè això és un diputat, no? Sí. Sí, és mentida. Ara està cobrant més perquè m'ho ha dit a mi. Està guanyant més diners que quan estava allí. O sigui que això és... És veritat que el PP vol privatitzar la muntanya? La muntanya, el camp. Pues sí, però és una de les coses en les que han reculat estos dies, felizment. Perquè a més volien fer-lo, volien llogar-la perquè allà anaven els senyoritos a casar i... En serio? Sí, el que passa és que quan anaven a fer en una situació de tan flagrant il·legalitat, perquè damunt, al que li ho adjudicaven, era ells el que decidia què se feia. Tu imagina't, no? Perquè jo tinc així una muntanya pública, estem parlant de montes públiques, una llei de 1848. Quasi res. I aleshores ve aquell i diu, jo així vull casar, vull talar els arbres i vull... Vale, doncs no, això serà al revés, no? Tu tindràs allà un espai i diràs, mireu, així l'únic que se pot fer és casar, o no? O se poden talar estos arbres, estos 4 arbres. No, i a més, en una situació, en Castilla-La Mancha els volen vendre, així els volien llogar i no saps què és pitjor. Perquè clar, si els venen, per almenys el titular i l'obligat a que això estiga en condicions és el propietari. D'esta manera, aquell te ho arrasa tot i com tu eres el titular, al final ha pagat els de sempre. Imagina't, per exemple, una adjudicació de 20 anys, els últims 5 anys, els primers igual se dedicaria a això, a fer ahí un cotó de caza, que venga el rei, no perquè no n'hi ha elefantes, però que vinga qui siga allí dels que tenen pasta per pagar. No se paga una pasta per casar en macho cabrí, una cosa així. Això costa entre 3.000 i 6.000 Total, quan ja han passat 15 anys que jo m'has explotat tot, doncs què te dediques? A talar. A talar i a arrasar allò, i a que mangin allà uns quants guixos, a pegar els voltetes, i aleshores ara, de moment, com no hi havia un pla d'actuació d'ordenació de la massa forestal, s'ha parat, perquè és que, clar, si no podien acabar hasta per prevaricació en els tribunals, però jo ja estava redactant la demanda. Jo vull canviar de tema. Jo soc de la zona d'Elx, jo he viscut així, jo soc valenciana parlant ara perquè jo ho dic, que jo era castellana parlant. Aleshores jo vull plantejar un problema que hi ha en aquest grup, en el grup Compromís, i és que la zona del sud d'Alacant no se considera ni coneix a aquest grup, perquè ells consideren que són castellanoparlants. De fet, quan han intentat, jo tinc ara una infermera que és d'Orihuela, i ella diu que quan estava estudiant li van dir que millor no fer valencià perquè si no en la prova optativa de la selecció i tal li farien una prova en valencià i millor no fer valencià. No sé com se podria conseguir que aquesta gent se poguera integrar i pensar que també sense parlar valencià es pot estar en una coalició que també es defensa d'ells. Ja t'he dit, jo he decidit parlar valencià, encara que soc d'origen musià, però crec que és algo que també hauríem de tindre en compte per a poder integrar la zona de Ciudadana, que és com considera, ells se consideren excloents de la zona de la comunitat valenciana, moltes vegades. Doncs mira, anem a veure. Jo també sé parlar castellà, de fet jo soc castellà parlant d'origen, però és de veres quan jo, per exemple, quan anem a Alacant, les entrevistes, etc., són en castellà. És de veres que el 22 vaig a Riola, dic ja de Riola que vaig. El 22 de març. El 22 de març, ¿vale? I dius que vaig a... Però, de totes maneres, jo crec que a vegades és un problema que ens fem més mal de notar. Mira, jo quan vaig veure que un vídeo de YouTube l'havien traduït uns xavals de Madrid i m'havien tuitejat que estaven anant a classes de valencià perquè agarraven, s'havien comprat un diccionari per entendre algunes paraules de les que jo dic perquè jo les coses i els vídeos són tots en valencià. I això se veu, però a mi m'han escrit de Cantàbria i els comentaris, tu parla valencià però s'entén. Doncs és que al final saps què passa? Que quan la gent se vol entendre